Bona tarda. Doncs, primer de tot, gràcies per la vostra presència. En segon lloc, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans doncs, que puguem disposar d'aquest espai agradable i confortable doncs, per poder fer aquest debat. Agrair la presència dels ponents que teniu aquí, en Josep Oliveres a la meva esquerra, com sabeu, president de la Societat Catalana de Geografia, l'Antonio Prieto, president del Col·legi de Geògrafos, Oriol Nelo, a l'extrem, conegut de tots vosaltres, també, i actualment doncs, professor en el Departament de Geografia de la Universitat Autònoma, i l'Helena Cruz, doncs, treballant en dos àmbits en aquests moments, en l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona i a la Universitat, i en l'IGOP, ho dic bé, no? Molt bé. Doncs, sense massa demora no? respecte a l'hora prevista, comencem aquest acte, que el primer que volia dir és que és el primer d'aquests dos debats que hem organitzat conjuntament la Societat Catalana de Geografia, la delegació del col·legio, el col·legio pròpiament, estem doblement representats avui aquí, però creiem que interessant que vingués alguna persona que pogués parlar a escala més enllà de Catalunya. No? Em deixo, a veure si hi ha Catalana de Geografia, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori i encara l'Associació de Geògrafs Professionals de Catalunya. Ens ha semblat que valia la pena doncs, fer aquest acte aprofitant la commemoració dels 10 anys, això sempre és una data calendari que no té més transcendència si no se li vol donar, no? Però dius, bueno, aprofitem aquesta xifra rodona perquè ens ha semblat que era un bon moment per rellegir el manifest objecte d'aquesta trobada. Vam invitar expressament algunes persones que han tingut l'amabilitat de venir, allò amb qualitat del que se'n diu així convencionalment fila zero, després tothom s'ha posat on li ha semblat més còmode, i per tant, doncs, repeteixo, gràcies a tots vosaltres. Com deia, aquest és el primer dels dos actes, l'altre tindrà lloc el dia 15, per tant, rebreu un recordatori. Ens ha semblat, com deia, que valia la pena doncs, la col·laboració de les quatre entitats aprofitar la vinentesa dels 10 anys per debatre sobre el manifest des de la perspectiva actual. Aquests 10 anys de distància ens situen en un context totalment diferent, o no sé si totalment, però molt diferent en el 2006. Estem en un context de crisi socioeconòmica i política que no només ens afecta lògicament a Catalunya, sinó que va molt més enllà i segurament té una escala global, però que en el cas de Catalunya doncs, té unes particularitats que la fan prou singular, no? En la mesura que, per exemple, s'està qüestionant una cosa nova respecte al moment en què es va redactar i publicar el manifest, doncs en què està en qüestió un tema com és el propi estatus polític de Catalunya. No sabem on anirem, no sé si hi ha algú que ho sap, però en tot cas està sobre la taula aquest tema. I, d'altra banda, doncs, coses que semblava que formaven part ja del nostre paisatge quotidià, no? o del nostre horitzó, i ara veiem que potser era un miratge, no? Com és el propi debat que hi ha sobre la viabilitat d'això que hem anomenat o que s'ha anomenat durant molt temps estat de benestar. Per tant, hi ha un salt qualitatiu, diguem-ne, no només un salt cronològic. Ens ha semblat que per tant, fer un debat sobre el territori era una cosa que encaixava. Per què? Perquè el territori és un concepte, com sabeu, que neix amb el sentit que l'utilitzem ara. El vocable territori és un molt antic, és de l'antiguitat, però amb el sentit que l'utilitzem,
actualment neix vinculat a la formació dels estats-nació que tots coneixem i que, per tant, és una cosa relativament moderna, en el sentit que l'utilitzem amb la geografia i altres ciències socials. I és un concepte que està bastant marcat, diguem-ne, per les seves connotacions jurídiques, per això que deia, perquè neix vinculat a la formació dels estats, en tant el territori ve a ser, algú ha dit així, diguem-ne, com una prolongació dels palaus, no? com una altra manera en la qual s'exerceix o es posa de manifest el poder. Per tant, la vinculació entre poder, domini, d'aquest concepte que es va arrossegant fins ara. Per tant, en una etapa de crisi com l'actual, aquest aspecte jurídic lligat a la jurisprudència, al govern, a l'administració, sembla que assoleix una nova rellevància. No en va temes tan importants en aquests moments, cada vegada més, com són els recursos. Penseu, per exemple, amb l'aigua, amb el sòl agrícola, amb els espais naturals, coses que durant temps semblava que tenien, que eren inexauribles, doncs ara passen a ser béns escassos, cobdiciats, capaços de generar conflictes molt importants. No? O el tema de les fronteres, per exemple, també. Després d'una etapa que semblava d'obertura vinculada a la història, vinculada al procés de globalització, resulta que de cop i volta ens adonem que torna a haver-hi torna a assolir importància allò, les àrees en les quals s'exerceix el domini des d'una determinada esfera de poder. Per tant, el tema de l'ús o abús del territori, temes com la segregació urbana, en definitiva, els vincles entre el que és el territori i el seu govern, amb tots els components del territori, doncs assoleixen una rellevància especial en aquests moments, en aquesta etapa. Per tant, jo crec que la vigència d'un debat sobre el territori i l'ordenació territorial, que estan vinculats doncs, en el contingut, en el redactat del manifest i en les seves intencions, crec que està prou justificat. I a més diria que està accentuat per alguns factors com pot ser l'accentuació de la crisi ambiental, de la crisi ecològica global, planetària, que veiem que no era cap broma, sinó que hi ha raons de pes per prendre-s'ho molt seriosament i possiblement per aquesta raó doncs, està sent objecte també de plantejaments polítics prou contrastats, no? El territori és un recurs limitat, hi ha el que hi ha, no n'hi ha més, potser n'hi haurà més d'aquí 50 anys, no ens hem de fer una imatge fixa, però ara hi ha el que hi ha i a més és un recurs limitat i a més excloent. Moltes vegades un ús exclou els altres usos. Llavors això fa que diguem-ne, els conflictes que generen en el seu entorn doncs, siguin de vegades fins i tot violents. No? El territori és el suport de la vida de les persones i de les activitats humanes, per això té una dimensió econòmica que no se'ns escapa, però també té una dimensió cultural i només si es contempla amb aquesta multiplicitat de facetes s'entén que els conflictes en el territori puguin adoptar formes molt diverses, que van des dels aspectes intangibles lligats a la identitat, als sentiments nacionals o de la mena que sigui, fins a la cosa més material doncs, del control per l'explotació d'uns determinats recursos o bé per la gestió de les poblacions i dels seus moviments. Situat, diguem-ne, obrint una mica el ventall de què és el territori per no quedar-nos, diguem-ne, amb el que és obvi per tots els que estem al voltant d'aquests temes, no? Que és allò estrictament l'ordenació territorial, però això s'engloba en una dimensió molt més àmplia, tant des del punt de vista espacial, no? No podem mirar, cada vegada és més difícil mirar, contemplar un territori com si estigués aïllat, crec que això ja tots ho tenim clar, no? Però també més enllà d'algunes dimensions que estan molt clares,
i unes altres que no ho estan tant i que sembla que doncs, de vegades passen per alt. Llavors, dit això, tractant de justificar també el per què ens ha semblat oportú fer aquests dos debats, formularem dos preguntes en els ponents que han tingut la amabilitat de participar en aquesta taula, no? Una primera, quin balanç fan des dels àmbits d'estudi o de treball, o les dues coses alhora, diguem-ne, que els hi són més propers a cadascun d'ells per la seva experiència, per la seva expertesa, etc. Quin balanç fan dels efectes que va tenir allò que ara ja té 10 anys d'existència, que ha anat tenint en el temps, en aquest temps que hem vist que és, hem passat d'una situació d'una més o menys estable a una situació de crisi i d'una incertesa cap al futur? Aquesta seria la primera. La segona, també des de l'enfocament de cadascun d'ells en virtut doncs, del seu treball fet i de la seva visió del tema, doncs, quines oportunitats pensa cada ponent doncs, que ofereix el text inicial del manifest? És a dir, pot ser oportuna una lectura? Bueno, té sentit fer-ne una lectura ara i potser plantejar, cal fer una relectura? Cal reformular alguns dels seus objectius o principis? Fins a quin cert punt és una eina, un instrument útil? O no? O és una cosa doncs, que ha estat superada i que no té sentit? I en tot cas, quina pot ser la seva contribució? Si diguem-ne, si es veu oportú i el sentit de rellegir-lo, quina pot ser la seva contribució a una gestió del territori que estigui feta en clau, diguem-ne, de millorar les condicions de la gent que l'habita, de les persones que l'habiten, perquè no estem parlant d'una cosa abstracta, sinó que és una cosa molt vinculada a les condicions de vida de la gent. Per tant, orientar l'acció des de l'administració pública, des del govern, en clau de col·lectivitat i en clau de contribució a la justícia social a uns moments on, com deia, algunes coses que es donaven per sentades no ho estan. Per tant, doncs, no m'extenc més i passem la paraula, si us sembla, seguirem l'ordre, diguem-ne, que apareix en el programa. Per tant, Josep, quan vulguis. Ens demanen des de l'organització que parlem amb els micros perquè quedi tot enregistrat i ho tinguem per la documentació. Bé, bona nit. Ben trobats tots, perquè realment aquests actes són una forma de trobar a vegades persones que fa dies o mesos que no veus. Gairebé la majoria de persones són conegudes i poder no hi ha moltes cares noves. I també hi ha una edat que és determinada, per tant, dels que normalment ja estaven al Congrés de Cultura Catalana o que s'hi van afegir immediatament després. Bé, aleshores, una salutació ben cordial. Llavors, també he d'agrair a les persones que van intervenir a la realització, a l'escriptura d'aquest manifest. La societat hi va participar, la Societat Catalana de Geografia, i una de les persones que hi va participar per la societat va ser la Carme Miralles, però ja vull tenir un record molt especial per l'Àlex Tarroja, que penso que va ser un gran impulsor d'aquest tema, i estic segur que d'altra gent hi va col·laborar. Jo ho vaig llegir, no hi vaig col·laborar, vull dir, ho vaig comentar amb els alumnes, suposo que també entre d'altres l'Oriol Nelo hi devia intervenir. Llavors, bé, és una commemoració és allò fer memòria amb, con i memores, i per tant, vull dir, i per què fem memòria? Vull dir, per què hem de recordar? Normalment, si recordem és per revitalitzar o recordar, esclar, però també jo penso que aquí hi ha un afany i seria ja poder una oportunitat de recordar, d'impulsar, de propagar, o sigui, de que això no quedi mort, o que almenys algunes idees no quedin mortes, o moltes de les idees que hi ha. Aleshores, esclar, això és una nova cultura del territori.
I per què una nova cultura? No hi havia ja una cultura del territori, per què s'havia de canviar? Bé, és clar, una cultura implica, depèn de com m'ho miri el tema de la cultura. Si m'ho miro des d'un punt de vista molt antropològic, etnològic, doncs, clar, una cultura no deixa de ser un conjunt de tècniques, d'arts, hi pot entrar també de normes jurídiques, en fi, tot un conjunt d'elements que comporten que hi hagin tot un també conjunt de persones que hagin adquirit aquelles normes, aquelles creences, el dret, les tècniques, i que això els doni unes determinades aptituds i habituds. Ara, quin art amb la cultura antiga o quin art amb la nova cultura? No sé si parlo de l'urbanisme, és que hi havia unes formes molt diferents de fer l'urbanisme abans del manifest, de després del manifest. Algunes coses sí que han canviat. Llavors, per exemple, són dels elements de Nou Balanç. Ara, han canviat realment perquè es havien llegit el manifest? O hi havia altres qüestions o altres condicionants que hi portaven? Possiblement hi havia altres condicionants que van portar que hi haguessin uns canvis. I aquí em refereixo sobretot al marc polític, que és importantíssim, sense el qual no podríem entendre, doncs, el que en aquests moments es redacti aquest manifest, i després, doncs, hi hagi un retrocés en formes d'actuar o fins i tot en maneres o en les arts, perquè n'hi ha uns altres que ho volen disposar d'una altra forma. Ara, per mi, la cultura va molt més enllà. La cultura és també una forma de pensar. La cultura implica idees, implica valors. I aquí és un punt important que jo crec que té el manifest. El manifest hi ha un conjunt de valors. Aquests valors no se'ls inventen perquè sí els que ho van redactar. De fet, això també és una de les coses que crec que cal posar de manifest. Es ve d'una trajectòria de diferents discursos, de diferents informes que senyalaven ja unes altres formes, unes altres maneres d'intervenir, de tractar el territori. I aquí, naturalment, no cal anar-me amb la parella dels Meadows, però l'informe Woodland per mi és important per anar adquirint aquestes idees, o naturalment la conferència de Rio, o els 10 anys després a Johannesburg, que ja era una mica deslluïda, però hi ha altres elements a una altra escala, si això a escala mundial, doncs també a escala europea hi ha d'altres elements que són importants. El tema de la Carta de Florència sobre el paisatge, el Conveni Europeu del Paisatge, i especialment jo penso que té bastanta rellevància el document de Potsdam amb el tema de l'urbanisme. Aquest document per un desenvolupament equilibrat i sostenible que va fer la Unió Europea. Després d'aquests fets i d'aquests documents que naturalment els professionals de les diferents disciplines que tracten de les ciències de la terra, del territori, doncs jo crec que van ser absorbits aquestes idees, compreses, i llavors ve això en uns anys d'eufòria, en uns anys de destrucció de territori, de planejament que semblava que es havia arribat a... que això era el Dorado, i que per tant que gairebé es podia fer tot, i bé, i els plans generals que s'aprovaven, doncs moltes vegades eren uns plans, doncs, força expansius, perquè aquest creixement estava arrastrant. I llavors aquesta idea, el manifest, porta a replantejar una sèrie de coses. I després, amb la crisi a partir del 2008 i sobretot del 2010, la crisi econòmica, doncs fa que aquestes coses, ostres, hi hagin coses d'aquestes que semblin molt utòpiques, hi ha una altra realitat. I de fet, a partir de llavors, de manifestos, i gairebé no n'hi ha, ens hem quedat una mica pobres. Justament n'hi ha que diuen que en temps de crisi és quan s'ha de reflexionar més i quan s'han de fer nous plantejos, nous plans. En aquest sentit, sí que hi ha idees, per exemple, aquí a Territori i Urbanisme, l'Estat i Alternatives, que va fer l'ESCOT, vull dir, aquest document del Fòrum 21, doncs sí que hi ha tota una altra sèrie d'idees. Ara, aquestes idees que hi ha aquí no estan totes tan travades com podem trobar en d'altres documents. Al final s'intenta travar les coses, però si els documents aïlladament,
són, gairebé molts d'ells són gremialistes, cosa que no es donava uns anys enrere, no hi havia tant gremialisme. Sembla que hi hagin visions de només defensar lo meu i caia de lo meu. I a nivell general, si torno a anar a una escala global, doncs, la preocupació general ha estat el canvi climàtic, que també, naturalment, també està relacionat amb el tema de la conservació de la naturalesa, de la conservació de la terra, i gairebé de documents, un poder dels últims és el Gaudato Si Mi Signore, que va fer el bisbe de Roma i que suposo que alguns s'han mirat i que l'Iglesia també ha absorbit algun d'aquests documents, però com ja sabeu, l'Iglesia normalment agafa l'últim vagó de l'últim tren. I normalment quan hi arriba, altres ja poden estar en una altra situació. No obstant, té punts interessants de reflexió i de retorn a tota una sèrie de coses que hi havia en documents anteriors. Bé, el manifest aquest de la nova de la cultura del territori, jo sobretot hi veig com a important les idees i els valors que hi ha. Unes idees, els valors sempre ens porten un ideal, i l'ideal a vegades pot ser utòpic. O sigui, allò, un ideal ens comporta uns valors, coses que serien desitjables, coses que moralment estimem que són bones, estimem que és bo pel territori fer determinada cosa, i per tant el document ho reflexa. I per tant hi ha tota una sèrie de receptes que nosaltres estimem com a bondadoses i que aquestes receptes contribueixen al benestar i a la qualitat de vida. I creiem que poden ser aplicables a les conductes de totes les persones, en aquest cas de l'Estat espanyol, i més concretament ho podem aplicar aquí a Catalunya. O sigui que s'ho creen, es creuen aquells ideals, aquelles idees, i que això pot ser aplicable. Naturalment, si ho llegeixes amb calma, i no us faré pas ara, vull dir, els quatre fulls que hi ha omplert de coses, doncs veus que moltes coses que han xocat després del 2006, la realitat actual, dius, ostres, això no, això realment és un ideal, però aquest ideal no hi arribem, o fins i tot poder és massa utòpic. Jo crec que el document, o la meva valoració, és que és un document que és interessant, que és important, però és poc llegit i poc explicat. M'imagino que es va fer la difusió un moment, jo recordo que em vaig parlar als alumnes i que el vam comentar, però no sé, les idees poden haver quedat per aquells que em van fer aquestes lectures, jo no sé si s'ha tornat a repartir, a llegir, a comentar. Fins i tot amb els aspectes que poden ser crítics, o veient, es deia això, però veieu que la realitat ha anat cap aquí. Això, hi ha molts contrastos. Per exemple, un que he notat és propietat del sòl i habitatge s'han d'exercir en respecte de la seva funció social i en plena assumpció de la responsabilitat de potenciar-ne la utilitat, el valor ambiental i el potencial paisatgístic. És un bon enunciat, però si llavors això ho passem a la realitat actual, amb la gent que els estan desahuciant, amb les dificultats dels joves de trobar pis, doncs aquesta perspectiva, hem de dir, és una perspectiva truncada. El manifest expressa un desig, és un ideal, i per tant està idealitzant uns valors, però llavors tenim la realitat i que les coses no van en aquesta direcció. O abandonar el sòl rústic com a espai residual sempre pendent d'urbanització. I tots sabeu què és el que està passant amb el no urbanitzable. Vull dir, és que realment tot el món urbà ha crescut des de les primeres ciutats que van existir, fossin a Babilònia, doncs les ciutats han crescut a expenses del món rural. I això s'està donant i continuarà donant-se. Fora que hi hagi tota una sèrie de factors que hi posin un fre molt fort, molt fort, i intentin anar per uns altres camins. Doncs és difícil de canviar això. Altra cosa són les normes limitatives, però sempre hi ha la tendència. Aquesta tendència, en èpoques de guanys, en èpoques d'especulació, com ens ha passat aquí amb el boom immobiliari, doncs això s'accentua. S'accentua i hi ha unes pressions molt fortes per
poder urbanitzar sòl que tenia el tractament que era sòl rústic. Llavors, hi han anunciats en el manifest que són totalment certs si se'n fa cas. El fumut és que si ho creuen. Però és clar, aquest manifest no ha format part dels manaments a complir pels polítics de torn. I naturalment, quan el manifest surt, hi ha uns polítics amb una certa sensibilitat especial per determinats temes. Però un cop han marxat aquests, què se'ls importa el manifest? Si el que van és a podar el manifest. I per tant, és importantíssim veure això. Home, si creuen... O sigui, el mateix manifest diu importància de la legislació, la normativa i de la gestió urbanística pel bon govern del territori. Si venen uns altres i canvien la legislació, i si fan unes lleis òmnibus per anar més de pressa, què passa? I si determinades coses de la legislació doncs poder també podien ser enfarragoses. Penseu que l'urbanisme no és el mateix fer urbanisme per una població de 5.000 habitants que per una de 50.000 o de 150.000, i que la llei és igual per tots, i això porta que determinats municipis omplir tot el papers i la documentació doncs també els hi porti un seguit de problemes. Jo penso que sobre el document en si, i ja fent balanç, no entrant en detall de coses, perquè no em portaria pas a res, si em feu la lectura vosaltres mateixos, segurament arribareu a conclusions semblants, és que no hem avançat prou. És més, jo crec que hi ha un retrocés respecte a l'esperit de les persones que van redactar i els que vam creure en aquest manifest. Hi ha un retrocés. La crisi econòmica hi ha contribuït. L'estupendo govern que tenim de les Espanyes, doncs hi han contribuït, naturalment. Han contribuït en aquest retrocés. I aleshores, com pots pensar i creure en determinades coses quan veus l'actuació dels polítics? Jo, des del punt de vista de Tarragona, doncs tinc l'exemple del BCN World. És una cosa demencial si s'analitza. És demencial. Almenys parlessin clar, dir, mira, això és propietat de la Caixa. I a la Caixa, si fem això, doncs ens compensarà, ens premiarà, vull dir, primer, en principi, dels 6 casinos, les 12.000 places hoteleres, a la Brava, sense un planteig, sense un estudi, no hi havia una memòria econòmica, no anava acompanyat de res. O sigui, de vent, i vendre-ho a la població, que això serviria per donar llocs de treball, de camarers, de camareres, és fumut, i així amb d'altres o amb determinats nous plans en què veus que així que les coses sembla que repunten, altra volta torna a sorgir aquell capital amagat dedicat a la promoció immobiliària, que altra volta intenta a veure si pot col·locar i pot avançar per tornar a vendre i expansionar la ciutat urbanitzat a costa del no urbanitzable. Jo, per qüestió de temps... Portes un quart d'hora exacte, eh? Sí, no, ja tallo. Jo penso que les propostes meves serien en part reeditar el manifest. Els que som professors, l'obligació de parlar-ne, aspectes positius o no tan positius, i per tant tots els companys que estiguin en aquests àmbits acadèmics doncs fer-ne difusió, se'n podria fer difusió altra volta o comentar, i sobretot el que és important és propagar determinats valors que hi ha en el manifest. No dic tots, però si hi ha la majoria de valors que hi ha en el manifest, jo penso que cal continuar propagant-los. Cal lligar qüestions de l'organització del territori amb ordenació del territori. Nosaltres hem passat allò de les 7 vegueries, ara penso que n'hi ha 9, i es diu que l'Estatut de l'any del 2006 s'organitzarà el país amb vegueries i municipis, les comarques gairebé desapareixen, però es creen noves comarques, i municipis ja n'hi ha masses, però apareix Medinyà, i bueno, una situació que no saps molt bé on vas, durant el temps de les vegueries hi havia... tenies un conseller que anava predicant les vegueries, però jo penso que no era la veritable vocació seva, perquè la veritable vocació d'ell devia ser la d'estanquer. Bé,
I per tant, jo crec que hi ha, aquest tema és un tema doncs, també important, com lliga, perquè el desenvolupament d'un país per mi va lligat a qüestions amb l'organització del territori i amb l'ordenació del territori. Sense aquests dos elements, perquè l'organització del territori per desenvolupar el país va lligat a una eficiència. I l'eficiència va lligada també al benestar i a la qualitat de vida. I per tant, vull dir, aquests lligams des del punt de vista meu geogràfic són molt importants. Bé, i en el tema de l'urbanisme, doncs hi haurien bastantes coses a replantejar. Desitjaria que en algun moment hi haguessin uns equips més pluridisciplinars amb el tema de l'urbanisme, en el tractament de l'urbanisme, que determinades coses s'alleugerissin. No continuo, a mi em va agradar molt el que diu el Sebastià Jornet, vull dir, ara estem en un nou urbanisme, el de goteig, s'ha de pensar molt en reformar, rehabilitar, vull dir, refer ciutats, si no, nosaltres dintre 50 anys tindrem quantitat d'espai urbà que serà vell. Ara quan diuen el casc antic, doncs hi haurà uns cascs antics, vull dir, seran immensos, immensos, però encara hi haurà gent que segurament continuarà a voler urbanitzar en el no urbanitzable i continuar avançant, i tindrem unes ciutats grandíssimes, i ara hi ha aspectes que incideixen cap aquí. M'agradaria algunes coses al tractament més interdisciplinar. Jo penso en l'urbanisme, jo sempre dic que les guerres, com deia en Churchill, les guerres no es poden deixar mai només en mans dels militars. Les universitats no es poden deixar mai només en mans dels pedagogs, perquè de la mateixa manera que van destruir la primària, poden destruir les universitats, o sigui, són perillosos. I el món de l'urbanisme tampoc els podem deixar totalment en mans dels arquitectes, amb tots els respectes, amb els arquitectes que hi ha a la sala i en els que no hi són. Penso que també ha de ser un tractament molt més important. I una altra qüestió que és delicada és el tema de la participació. El tema de la participació en temps de crisi és molt difícil d'aconseguir. I callo. Moltes gràcies, Josep, per haver-te ajustat també en el temps. Doncs passem la paraula a Antonio Prieto. Bueno, pues, moltes gràcies a tots per vindre i moltes gràcies a l'organització per convidar-me. Jo crec que el manifest, aquests 10 anys que tenim de manifest, del 2006 al 2016, realment ha tingut un impacte, bueno, pues un impacte relatiu, jo crec, un impacte relatiu en el sector, però prou baix, realment. Per què? Perquè realment quan eixa el 2006, dos anys després, el 2007, comença la part més greu de la crisi i el sector en general es cau. Es cau i se ralentitza molt la generació d'ordenació del territori, volem dir, no? I l'urbanisme. I té una incidència en el sector, però no realment en l'administració, que és la que efectivament ha de regular l'ordenació del territori i l'urbanisme, no? Perquè venim d'una desregulació prou preocupant, no? Aleshores, des d'aquest moment, les comunitats autònomes, n'hi ha comunitats autònomes que tenen més tradició en temes del territori, com Catalunya, per exemple, jo vinc del sud, de la comunitat valenciana, i bueno, pues del sud, d'Alacant, i pues, sempre em diran que enveja com treballeu a Catalunya. I aquests mateixos actors de reflexió, de discussió, de debat, que jo crec que és la part important d'aquests actes, no? Crec que aquestes comunitats, també el País Basc, o Navarra, o uns altres, no? Andalusia, per exemple, també han relaxat una mica aquesta incidència en l'ordenació del territori, la generació de plans, la generació de debat, perquè n'hi havia altres problemes més acuciants i més en l'agenda política i social del moment i sobretot en la mediàtica. No? Diguem que el territori se va quedar a una banda directament quan a llarg termini podria oferir solucions a aquest moment. No? Evidentment, han passat molts canvis econòmics, socials, ambientals, la societat no és la mateixa, i el territori, com bé diu el manifest, és un recurs finito. Jo vinc d'una terra que fins a l'any 2008 pues, creixia el turisme i el turisme era un turisme immobiliari, totalment deslligat de la tradició dels nuclis urbans compactes. Van aparèixer urbanitzacions per tot arreu, en principi va ser la costa, després la segona línia de costa, després la tercera línia de costa, després ja 50 quilòmetres a l'interior n'hi havia urbanitzacions d'anglesos que ni encara estan, ja estem tractant d'arreglar aquesta desfeta. No? La comunitat valenciana dins
d'aquest moviment, diguem que va ser una mica diferent, perquè el 2004 pues, tenia pendent una denúncia de la Unió Europea per al seu urbanisme mateixa, no? Per una qüestió administrativa de contractes, no era realment per la forma de fer l'ordenació del territori, perquè Europa no té competència en temes d'ordenació del territori, però mediàticament i socialment sí que n'hi havia un moviment de culpabilitzar la Generalitat en aquest moment, la Generalitat Valenciana, de el caos que hi havia la comunitat. No? En 2004 se fa la primera llei que canvia aquest moviment. Com dic, són qüestions que sí que estan en el manifest, però realment venen o d'estratègia de retirada europea, com ha dit, de Potsdam, o del Comitè Europeu del Paisatge, de Florència. I el 2004 s'aprova la Llei d'Ordenació del Territori i Protecció del Paisatge, que és la que canvia una mica la forma d'entendre el territori i l'ordenació al País Valencià. No? En aquests 10 anys següents van haver pues, 6 o 7 o 8 lleis diferents, sectorials, modificació de les lleis, i en les lleis d'acompanyament de pressupostos de cap d'any, pues, en cada any se canviaven un grapat d'articles de les lleis. No? Eixe moviment social sí que va canviar la forma de fer urbanisme i el territori a la Comunitat Valenciana, però jo crec que el manifest no va aconseguir arribar a aquest moment a aquesta massa social. No? I dic en un lloc on hi ha problemes territorials. En altres comunitats que jo conec, ni tan sols se va comentar el manifest. Va ser un manifest que, efectivament, hem de reconèixer la feina de l'Aresta Roja, o de l'Oriol Nelo, o de Karen Miralles, però també, sobretot, també de Rafa Mata, de Rafael Mata, que també va fer molta, o de Eugenio Burriel, o de Joan Romero, o de José María Azquiaga, els 10 primers firmants del manifest, que va ser de veres el que van fer l'empenta ahir, de començar el tema, no? Però no va així més enllà del sector acadèmic i professional molt exclusiu, no? Jo recordo quan parlava en Rafa, pues, per què diem nova cultura del territori? Pues, si és que aquesta cultura del territori és l'habitual, la que jo sempre he pensat que no n'hi ha problema, però bueno, era un tema més de màrqueting, lo de la nova cultura del territori, perquè també estava, me recordo en aquell moment, el tema de la nova cultura de l'aigua, que també estava molt, molt en el camp de l'abro, no? És a dir, el balanç, jo crec que com a manifest ha tingut poc impacte. Poc impacte mirant la importància del decàleg que té dins, no? Perquè són coses que estan d'actualitat ara mateixa. O sigui, no han caducat en aquests 10 anys. Tot el contrari. Jo crec que moltes coses ara mateixa podrien redactar-se un altre manifest i serien les mateixes, pràcticament. No? Jo crec que ahir el manifest sí que està vigent i més que una redacció o relectura seria una posada en valor realment d'aquest manifest i dur-lo endavant, no? A la societat. Quina oportunitat tenim ara? Pues jo crec que el manifest és un instrument útil que té vigència justament també en aquest moment pel canvi social que estem tenint. L'Estat ha canviat socialment prou, hi ha hagut moviments que han arribat a la política i s'ha manejat una mica més la societat dins de lo que estàvem parlant abans d'entrar, que bueno, pues la participació massiva tampoc és la desitjable. No? Des del Col·legi de Geògrafs, en l'Associació de Geògrafs Espanyols, sí que hem continuat aquesta feina del manifest, van institucionalitzar un premi, un guardó, de Nova Cultura del Territori, bueno, que en 2009 se va fer Andrés Rábago, al Roto, al Dibuixant del País, que en 2011 pues, va ser la Fundació de César Manrique, de Lanzarote, en 2013 Ángel Cabo, de Salamanca, i en 2015, pues, bianual, pues, se va fer a Ecologistes en Acció. Però tampoc hem aconseguit que aquest guardó siga un acte de visibilitat i de rellevància de posar en manifest el territori com a centre d'un debat. No? Però ara jo crec que l'actualització sí que és, o la nova incorporació del manifest sí que és important perquè realment està tornat a créixer el sector immobiliari. Jo no sé en Catalunya com està la situació, però la Comunitat Valenciana tenim ja 3 anys que, bueno, pues, novament els promotors comencen a manejar el terreny i, bueno, la sort que tenim és que ara tenim una nova llei de 2014 que para una mica aquestes coses i és més equilibrada i la nova legislació d'avaluació estratègica ambiental i territorial estratègica i crec que no és el mateix moment dels anys 2000 quan va pegar el gran boom, sinó que ara estem en altre moment i se pot dimensionar més aquestes qüestions, però n'hi ha ajuntaments, jo treballo habitualment en una consultoria, i n'hi ha ajuntaments que tornen a pensar en fer promocions de 1, de 2, de 3, de 5 milions de metres quadrats de ple de cases,
i de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 cases, i estan, i n'hi ha diners per a fer aquestes qüestions. N'hi ha compradors, és a dir, tenim davant novament el sector econòmic apretant per una altra banda. No? Ara, evidentment, ja no són els anglesos i els alemans que venien, són els nòrdics i d'altres punts del món, no? Però bueno, n'hi ha diners per a fer aquesta qüestió. Però també tenim oportunitats al territori, no? Jo he estat aquests dos dies en el CONAMA, en el Congrés Nacional de Medi Ambient, en dos grups de treball, sobre infraestructura verda ecològica i la infraestructura verda urbana, la retornalització de les ciutats, i jo crec que ahí sí que n'hi ha un punt de treball important per al territori, no? La llei de la 33/2005, la que va modificar la llei de patrimoni natural i biodiversitat a nivell estatal, va incorporar el concepte d'infraestructura verda, que dins del manifest ja se fa aquesta referència, com a sistema d'espais oberts, que bueno, pues, Europa va canviar la seva denominació i així hem agarrat directament la traducció literal de l'anglès i ara tenim infraestructura verda, que ni és infraestructura ni moltes vegades ni és verda, no? Però bueno, la tenim ja dins. I aquesta modificació de la llei ja té un capítol sencer sobre infraestructura verda. I al final és, parlàvem aquests dies, d'una dualitat de considerar infraestructura verda i el territori des de dos punts de vista. No? Una infraestructura verda, més natural, més ambiental, que seria una xarxa d'elements i uns correctors ecològics, que pot ser una infraestructura verda. O el que parlàvem altres és que parlàvem més de considerar el territori com un sistema, que no n'hi haguem buits, perquè si tu tens corredors, tu tens els espais naturals, tens corredors, tens buits, entre mitges, no? Tornem a tindre el sol no urbanitzable. Jo és que aquest anomenament del sol no urbanitzable, o sigui, com a negatiu, no ho entenc. Sol rural, sol rústic, sol com tu vulguis anomenar-lo, però no urbanitzable, no? Llavors tindríem, com dic, aquests buits, que seria on se podria fer qualsevol cosa, dins d'una legislació, evidentment, però seria més obert, no? Però també tenim l'oportunitat de considerar el territori com un sistema. És a dir, la infraestructura verda seria tot relativament dins d'un sistema multiescalar i a més multisectorial on aquests nodos o aquests territoris més importants serien depenent de quin enfoque li donarem. No? Si tens un enfoque més ambiental, o si un enfoque més urbà, o és més humà, o és més agrari, o és més altres coses. No? Ahir el paisatge ja crec que també juga una part important, les qüestions paisatgístiques, per a introduir altres perspectives d'aquest món, que no solament és quan passem en territori, jo crec que fins en... intentem no fer-lo, però al final estem pensant en urbanisme, o sigui, pensant en urbanització, per defecte, no? Que és el més roi que pot passar a un territori, que comença a fer-se una urbanització, que s'artificialitza, que... Bueno, pues jo soc més de la idea que, per exemple, l'agricultura és la més impactant des del punt de vista ambiental. També d'un territori que és molt productiu agràriament i quan comencen a fer transformacions agràries i abancalaments de milers d'hectàrees, pues és més impactant que una urbanització que pot tindre, pues, no sé, un milió de metres quadrats, per exemple, només. No? És molt, molt diferent. Com dic, que n'hi ha nous reptes que hem d'afrontar, el canvi climàtic, parlàvem, el canvi climàtic ara està la moda en general, també és una qüestió molt mediàtica, dins del canvi climàtic cap tot, i també és una qüestió molt heterogènea i molt nebulosa, no? Realment, quines coses són canvi climàtic i com entra tot en canvi climàtic, no? El territori jo crec que és més a prop de la gent, més fàcil d'entendre aquestes qüestions, i crec que sí que hauríem de treballar el manifest i aprofitar algunes oportunitats com el tema de la infraestructura verda, que crec que sí que seria un concepte que ara estan ja entrant a la legislació directament, i seria molt important introduir aquesta cultura territorial en aquest apartat d'infraestructura verda que està funcionant. Ara mateix, a nivell estatal, està treballant l'estratègia estatal d'infraestructura verda i al final és connectivitat i restauració ecològica. Ja ens quedem només en la part ecològica, sense arribar a tot el territori. Crec que ahir sí que hauríem de treballar. En Catalunya jo crec que està també el pla territorial sectorial de corredors ecològics, si no recordo malament, però és igual, estem parlant sempre de qüestions parcials i no globals. No? I també jo crec que estem reeditar el manifest i tornar a posar-lo endavant ajudaria molt a un debat que jo crec que falta, sincerament. O sigui, a nivell polític
n'hi ha molts moviments, molta legislació, moltes coses, però realment no sé si hasta què punt n'hi ha darrere un debat previ que ajude a fer aquesta legislació, no? Jo crec que com a professionals, com a acadèmics, però també com a professionals, hauríem de participar en aquest debat previ i saber exactament quines lleis són les que van endavant, que és al final el que marcarà el futur de 10, de 20 anys dels futurs plans del territori, no? I jo sí que pensava fer una cosa molt ràpida perquè la gent parlarà més, que jo crec que és més important del debat. Molt bé, pràcticament 15 minuts, per tant, tots us ajusteu molt bé en el temps. I gràcies per aquesta part propositiva també i pel repte que llences, no? Doncs passem la paraula a l'Helena Cruz, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies i bon vespre a tots. Moltes gràcies per convidar-me a pensar una mica i a recordar, com comentava el Josep anteriorment, a commemorar, a recordar què era això o què és això de la nova cultura del territori. El fer-nos aquesta pregunta, que he trobat bastant pertinent, de dir què se n'ha fet, no? Perquè el què se n'ha fet ens fa pensar que últimament no la teníem gaire present, el concepte de la nova cultura del territori. A l'hora de recordar què era i d'on sorgia aquest manifest per la nova cultura del territori, vaig estar allò buscant en els calaixos de la memòria de fa 10 anys quins eren els orígens d'aquest manifest. I aquest concepte de la nova cultura del territori, la primera vegada que es posa sobre la taula i la primera vegada que es posa en un argumentari va ser encara abans, va ser l'any 2003, la declaració que van fer tota una sèrie d'entitats i plataformes aleshores autoanomenades en defensa del territori en la seva 18a trobada que van celebrar a Figueres. I ahir m'hi fixava i la van celebrar just un mes abans de les eleccions que van donar lloc al govern del tripartit. Per situar en el context, no està malament col·locar tots els fenòmens. En aquella trobada que aleshores es celebrava bianualment, que el 2005 n'hi va haver una a Tortosa i el 2007 n'hi va haver una al Vallès, aquella trobada va acabar amb aquesta declaració que portava per títol Per una nova cultura del territori. I com comentava ara l'Antonio Preta, el concepte de la nova cultura del territori en realitat és prestat, no?, de les mobilitzacions i dels conflictes entorn al transvasament de l'Ebre i del Pla Hidrològic Nacional, on s'encunya el concepte de la nova cultura de l'aigua i que posteriorment també s'ha parlat d'una nova cultura per l'energia, etcètera, no? És llavors que es comença a parlar de l'aigua com a recurs escàs, es comença a parlar d'una gestió sostenible dels recursos hídrics i, per tant, es construeix un nou marc cognitiu entorn a la gestió de l'aigua i aquelles entitats, aquelles plataformes que es reuneixen uns anys després presten el concepte i l'adapten de forma més àmplia a la nova cultura del territori. A què es referien aquelles entitats i a què feia referència aquella declaració per nova cultura del territori? No són dos manifestos semblants, però tampoc són manifestos molt oposats al manifest que van aprovar el Col·legi, la Societat Catalana de Geografia, l'ESCOT, l'Associació de Geògrafs Professionals. Les entitats i les plataformes parlaven, no citaré una sèrie d'ítems, del manteniment de la biodiversitat, de la reducció, reutilització i el reciclatge en la millor gestió dels residus, de la preservació dels espais agraris, la declaració de
o el treball per declarar Catalunya lliure i els països catalans lliures de transgènics, el foment d'energies renovables, el foment del transport públic, l'impuls de la planificació supramunicipal, el reclam per una major participació ciutadana i una qüestió que m'ha cridat l'atenció, la creació de jutjats dedicats a qüestions ambientals, que potser és un tema que no ha quedat com oblidat. En aquelles declaracions, en aquesta declaració que és reiterativa, el dos anys després la declaració final no és massa diferent, quatre anys després tampoc, el 2007, el que s'expressa és aquesta voluntat, amb el concepte de nova cultura del territori, és la voluntat de crear un marc o un discurs comú entre totes aquelles plataformes, entre totes aquelles entitats que fins al moment potser havien anat reivindicant d'una forma més individual. Aquelles trobades servien per compartir estratègies de mobilització, aquelles trobades servien per teixir aliances, aquelles servien per compartir discursos, i la creació d'aquest concepte de la nova cultura del territori, en el fons, el que fa és emmarcar aquest nou marc de discurs en el qual donar coixí en les pròpies mobilitzacions que segurament tenen doncs un caràcter més localista o que tenen una iniciativa doncs més específica. Però la creació d'aquestes trobades a l'escala doncs, de tots els països catalans i la creació d'aquests argumentaris compartits també acaba permetent que es comencin a teixir unes aliances i que es comencin a generar unes mobilitzacions doncs, a escala comarcal. I per què no doncs, recordar el Salvem Vallès o el Salvem Empordà i el Salvem totes aquestes iniciatives a escala comarcal. Aquesta onada que es produeix a partir del 2003 en què comencem a tenir doncs, uns processos de, i no fa falta explicar-ho, uns processos de creixement urbà i infraestructural doncs, amplis i moltes vegades abusius a molts punts del territori, segurament posa també l'atenció de la premsa mediàticament. Si feu una cerca, la nova cultura del territori apareix a molts articles de premsa en aquell moment. Hi ha edicions de diumenge dels suplements de La Vanguardia que recorden i lliguen el concepte de la nova cultura del territori a totes aquestes mobilitzacions que feia referència. I també per fer memòria emergeixen tots aquests argumentaris i tota aquesta atenció mediàtica també hi ha espai per unes altres cultures i recordareu també la cultura del no que aquell famós article de l'any 2005 de l'expresident Pujol. Es produeix en un moment una mena de pugna entre dos marcs, no? El de la cultura del no, el de la nova cultura, amb dos conceptes el que evidencien és que hi ha uns marcs culturals entorn a la gestió i a l'ordenació del territori, entorn a l'orientació que havien de tenir o haurien de tenir les polítiques territorials del moment. La pregunta de què se n'ha fet de la nova cultura del territori, no? Arrel de com és que hi ha en aquells moments aquestes declaracions que apel·len a la nova cultura del territori, com és que hi ha aquest manifest des de l'àmbit acadèmic i professional que treballa i aposta per tots aquests valors que anteriorment els meus companys han anat exposant, com és que després desapareix aquesta nova cultura del territori del debat territorial del dia a dia, com és que no hi ha jornades, com és que no hi ha més manifestos. Què se'n va fer d'aquelles trobades? Doncs jo només vaig ser capaç de trobar que l'any 2009 es va realitzar una altra trobada de totes aquestes entitats i plataformes a Juneda, però no he estat mai capaç de trobar si hi va haver-hi una declaració final, si efectivament continuava sent el per una nova cultura del territori un lema, un títol a partir del qual articular tota la seva declaració. I posteriorment no, sembla que no n'hi ha hagut més. Ja ho sabem que a partir del 2008 emergeix la crisi
I això té uns impactes importants també en les mobilitzacions socials. Fa un parell d'anys vaig realitzar un treball amb una companya de fer un buidatge sobre l'anuari territorial que va ser iniciativa doncs, de l'ESCOT, que segurament és el millor instrument per retratar l'evolució de, des d'una perspectiva així històrica, ara que en tenim unes quantes edicions, fins al 2009 editades, allò, publicades en format de llibre. Doncs és, deia, un bon instrument per revisar, per recordar quina ha estat l'evolució dels projectes territorials que han tingut lloc al llarg dels últims anys a Catalunya. I vam seleccionar tots aquells casos, tots aquells projectes que havien generat mobilitzacions socials. Amb una totalitat de més de 400 casos. Entre el 2003 i el 2008, ara entendreu per què explico tota aquesta batalleta, entre el 2003 i el 2008 vam identificar una mitjana de 46 casos que suscitaven mobilitzacions socials cada any, amb un màxim el 2005 amb 57 casos. Què ens passa a partir del 2009? El 2009 ja n'hi van haver només 29, el 2010 n'hi van haver 8 i el 2012 n'hi van haver 4. Per tant, la crisi, evidentment, que té un impacte en les mobilitzacions socials perquè, evidentment, hi ha molts menys projectes urbanístics, projectes infraestructurals que s'aprovin i que es tirin endavant. Però crec que també hem de tenir en compte que a causa d'això i a causa de l'impacte que té la crisi en la gestió dels fons públics i en la reorientació i en les retallades, les mobilitzacions socials canvien de focus i passen de tenir un focus en les qüestions territorials i passen a tenir l'atenció doncs, en la defensa dels serveis públics, en la sanitat, en l'educació i, això sí, en la problemàtica específica dels desnonaments en l'habitatge. La crisi també produeix que moltes associacions que rebien subvencions per part de l'administració pública doncs vegin volatilitzada la seva estructura estable i per tant es fa un molt menor seguiment de quina és l'activitat urbanística de l'administració general, autonòmica i local. I en paral·lel també l'impacte de la bombolla immobiliària a escala urbana fa emergir una altra temàtica que fins llavors no ens n'havíem preocupat i són els buits urbans i això va de la mà amb el sorgiment de tota una sèrie d'iniciatives i de grups que potser passen d'aquella reivindicació característica d'aquestes entitats i plataformes autoanomenades en defensa del territori i passen de la reivindicació deia, a actuacions més directes, a l'ocupació de solars, a la creació d'horts i a un cert retorn a l'escala urbana, a l'escala de ciutat. Aquella vessant social, aquell teixit social que propugnava i vetllava per una nova cultura del territori, amb els seus pros i amb els seus contres, es veu alterada doncs, per aquest context de crisi, no? L'afebliment de les mobilitzacions socials a escala territorial segurament ha fet també que el discurs, que el marc de la nova cultura del territori hagi estat menys present. La reorientació de les preocupacions socials, de les mobilitzacions socials, ha contribuït potser també a la desaparició d'aquest debat. És vigent el manifest que es va elaborar fa 10 anys? Jo crec que és plenament vigent si ho mirem des del punt de vista que el que fa el manifest és invitar-nos a la reflexió sobre la gestió del territori, no? Sobre com es duen a terme els processos d'ordenació i de planificació imperants en aquell moment o avui en dia. Reflexionar sobre això és vigent, és necessari, és benvingut i per tant des d'aquest punt de vista jo crec que la lectura, la relectura del manifest és més que necessària. Sobretot també perquè
Fins i tot potser en temps de crisi la transformació del territori és sempre més ràpida que la seva reflexió, no? Sempre tendim a reflexionar a fets consumats, ens és difícil avançar-nos. I crec que també és necessari perquè si en Catalunya som característics per alguna cosa és per això de que el territori sembla importar-nos molt en termes també identitaris, però alhora quan el recorrem és força difícil percebre aquesta importància en termes de que veiem doncs, que la planificació no sempre s'ha fet amb criteris d'eficiència o de coherència o preservant valors ecològics, culturals o posant en valor el patrimoni, que són alguns dels elements que posa de relleu el manifest. És encara més pertinent si tenim en compte què és el que ha succeït en el país durant els darrers anys i l'esclat de la bombolla immobiliària és més que evident. El segon motiu per al qual crec que és necessari la seva vigència i sobretot la seva relectura és perquè el manifest reivindica que l'ordenació del territori i l'urbanisme siguin una eina política. La pràctica de la planificació del territori, jo crec que les últimes èpoques hem tendit que sigui massa una disciplina tecnocràtica i moltes vegades inintel·ligible. No? Un llenguatge massa tècnic, un llenguatge massa tancat, uns instruments que normativament cada vegada són més farragosos, no? Pensem en l'ordenació del territori i moltes vegades es pensa en un conjunt de lleis, de reglaments, de normes, per alguns massa abundants, per molts grisos i de difícil digestió. Jo crec que hem de tornar a recordar que el planejament no és només un instrument tècnic, és també un projecte col·lectiu i, per tant, una qüestió, una eina política. I hem de tornar a fer que aquesta nova cultura del territori tingui aquest caràcter col·lectiu i tingui aquest caràcter polític. I això em sembla d'una vigència claríssima després dels fets doncs, de l'esclat de la bombolla immobiliària. Això no treu que s'hagi d'actualitzar en algunes qüestions. L'impacte de la bombolla immobiliària i el sorgiment de nous grups i iniciatives ciutadanes jo crec que són un dels fets que fan que si llegim el manifest amb ulls actuals i trobem a faltar una qüestió important a banda de les que s'han comentat. No es fa referència específicament en cap dels principis en el manifest a la qüestió de la participació de la ciutadania en els processos de planificació i gestió del territori. I això m'ha cridat a l'atenció si emmarquem aquest manifest en aquest context que exposava abans doncs, de tota una sèrie de mobilitzacions socials i de declaracions que s'havien fet anteriorment. A data d'avui, amb el sorgiment de molts grups i iniciatives ciutadanes que han iniciat experiències doncs, de caràcter comunitari, que també promouen la creació de nous espais urbans, d'horts, espais autogestionats, cogestionats, però també experiències cooperatives de mobilitat. Tenim una cooperativa per promoure la mobilitat de cotxes elèctrics, tenim un Som Energia, que bé seria la implementació potser d'una nova cultura de l'energia, el sorgiment de Som Energia. Crec que són pràctiques micro, petites, que també evidencien, potser en termes més pràctics, l'implementació d'una nova cultura del territori des d'un punt de vista ampli. Els ideals que estan presents en el manifest jo crec que són vigents, simplement ens ha canviat la realitat del país. Tenim desigualtats socioresidencials que abans no teníem, teníem, com s'apuntava, un canvi climàtic, tenim un context polític que no sabem si anem a un nou país o on anem. Tenim també, no sé fins en quina incidència i quina llarga rellevància, doncs una nova agenda urbana de les Nacions Unides, que crec que són tots plegats elements que conviden a fer una relectura del manifest. I en context més local, aquí a Catalunya, no hem de perdre de vista que estem en procés d'elaborar una nova llei del territori, que els darrers 3 anys s'ha parlat de l'urbanisme exprés,
no? El exconseller Santi Vila apel·lava a l'urbanisme exprés, que aquesta llei del territori parla del reciclatge urbà, i sobretot perquè tenim, avui els he comptat, 19 plans directors urbanístics en marxa, el 70% dels quals, el número el dic a l'engròs, són per facilitar la implementació, la reconversió de sòl i la implementació d'activitats econòmiques i comercials i usos hotelers, en la majoria dels casos en espais periurbans o en aquests espais oberts que anteriorment es feia referència. S'apuntava també a l'impacte i a la visibilitat que ha tingut el manifest que es va formular fa 10 anys. Jo crec que el que necessitaríem per sortir de les aules, sortir de l'acadèmia i sortir del món professional és teixir algun tipus d'aliança amb les mobilitzacions socials que fa uns anys van també emprendre i proposar aquest nou concepte. Segurament molt més atomitzada, segurament molt més micro que fa 10 anys, però l'aliança amb els moviments socials en un marc actual on s'estan canviant lleis que segurament no seran de poc impacte i on s'estan tornant a produir doncs, moments de planificació urbanística intensos, crec que podrien fer molt més rellevant la formulació d'un nou manifest per una nova cultura del territori. Gràcies. Moltes gràcies, Helena. Oriol, sisplau. Moltes gràcies. Deixeu-me abans que res agrair molt cordialment l'amable invitació per ser avui aquí aquesta tarda. Felicitar també els organitzadors per la seva iniciativa. No? Pot tenir una mica la pregunta què s'ha fet de la nova cultura del territori pot ser una mica nostàlgica, no? Què s'ha fet d'aquelles flors, etc. Em sembla que és interessant, potser, diguem-ne, el que ens aplega aquí, no tant aquesta voluntat, diguem-ne, de rememorar el passat, que això ja em sembla bé i està bé repensar-lo, no? Sinó sobretot veure en quina situació estem i quines són, diguem-ne, les tendències de cara al futur. El manifest de la nova cultura del territori és fruit del seu moment, no? Ara s'hi han referit els companys que m'han precedit, no? Té uns antecedents, té uns antecedents ben clars, el manifest Nous Espais que es va fer aquí mateix a Catalunya, amb diversos de la sala dels firmats. Si un dia pleguéssim els manifestos que hem firmat, tots els que estem aquí a la sala, en fi, donaria, em sembla, per bastant. I així també podria portar alguna reflexió. En fi, doncs té com aquest antecedent aquell manifest Nous Espais, es relaciona amb la nova cultura de l'aigua, es relaciona amb l'ascens d'una sèrie de moviments territorials, que els que recullen en l'anuari del 2003, en les trobades de defensa del territori i també, s'hi referia abans Josep Oliveres, amb un ascens d'unes alternatives polítiques a escala espanyola, les que portarien, per entendre'ns, a Cristina Narbona o a Antonio Serrano al Ministeri de Medi Ambient, ministeri que, per cert, com sabem bé, ha desaparegut, no? I el canvi polític aquí a Catalunya. En aquest context, val a dir, i em sembla que ho podem dir sense cap cofuisme, que l'experiència catalana en aquell moment, diguem-ne, va jugar un cert paper central. Potser l'única vegada que ens varen veure els 10 signants inicials del manifest va ser aquí a Barcelona, no pas per casualitat, potser un dia en podrem comentar l'anècdota. Però no és tant això el que em volia referir, sinó més aviat el quina ha estat la trajectòria del territori des de llavors i quines són les expectatives de futur. El manifest surt l'any 2006. L'any 2006 estem en el punt més alt de la paràbola del cicle immobiliari, d'allò que Eugenio Burriel ha anomenat la dècada prodigiosa de l'urbanisme en Espanya. 800.000 unitats d'habitatge iniciades a Espanya en un sol any, tant com una nova Barcelona, no és veritat, aquí a Catalunya 126.000 unitats d'habitatge. En aquest moment no arribem a les 10.000 aquí a Catalunya.
què és el que ha passat. Si ens sap que no es pot entendre en absolut el que ha passat en el territori si no entenem, és clar, el que ha passat en la societat. El que ha passat en la societat és, jo diria, la seva expressió externa més evident és l'increment de l'atur, l'increment de la pobresa, l'increment de les desigualtats, però hi ha un moviment més profund, més de fons, que és el trencament dels equilibris i els pactes que, de fet, havien caracteritzat la nostra societat d'ençà de l'inici de la transició. Això no és pas una peculiaritat nostra, no? És general a tota Europa. El qüestionament d'aquells pactes que en el cas europeu no són més antics en bona part dels països d'Europa Occidental per als quals, diguem-ne, si volem dir així, els grups socials subalterns venien a admetre diguem-ne, el funcionament de l'economia tal com era a canvi d'una sèrie de garanties. La garantia de l'educació, la garantia de la salut, la garantia d'una bellesa digna, que en l'àmbit urbà tenen uns corol·laris i en l'àmbit territorial tenen uns corol·laris. L'accés a l'habitatge, l'espai públic, el transport públic, la qualitat ambiental. Em sembla que és molt important tenir en compte això a l'hora d'analitzar quins són els canvis que s'han produït en les dinàmiques territorials i en les polítiques territorials. Perquè els canvis podrien semblar, abans s'hi referia l'Helena i també l'Antonio, no?, que haguessin anat cap a un costat d'esdevenir menys preocupant. Si estàvem amb aquella pressió de les 126.000 unitats d'habitatge a col·locar en un sol any, en les quals, per cert, cada una d'elles va ser dissenyada per un arquitecte i posada sobre el territori per un urbanista, és a dir, per un de nosaltres. Vull dir que alguna responsabilitat hi devem tenir, nosaltres, amb això. Ja sigui per haver-ho fomentat, ja sigui per no haver-nos-hi sabut oposar amb prou intel·ligència. Dic, si hem passat d'aquella situació a aquesta d'ara, en què la pressió és molt més xica, podríem dir, doncs potser podem respirar. Em sembla que si féssim això, no ens adonaríem que allò que està ocorrent és que el corol·lari de l'estat del benestar a la ciutat i en el territori està sent qüestionat d'una manera radical. I aquest és el punt principal. I que allò que està en retrocés avui dia és el dret a l'habitatge, el dret a una determinada forma de ciutat, l'accés al transport públic i tantes altres qüestions. En l'àmbit territorial, a una escala més gran, potser no ens adonem que la part, diguem-ne, segurament més rellevant d'allò que està ocorrent avui no és tant l'ocupació del sòl, sinó els canvis en l'ús del sòl. Nosaltres hem viscut, en certa manera, i jo en soc partícip, obsessionats del problema del consum del sòl, del problema de l'escampadissa de l'urbanització, de la dispersió de l'urbanització sobre el territori. Albert Serratós, amb les seves gràfiques aquelles que ens les va mostrar d'aquella manera tan plàstica. No? Avui dia, jo diria, el principal problema, sense que això no sigui menys tenible, el principal problema no és aquest, sinó el dels canvis d'usos. Acabem de finalitzar un estudi que mostra, no?, com l'increment de la lluminositat sobre el territori, vista amb imatge satelital nocturna, entre el 92 i el 2012, creix a un ritme 2,4 vegades més ràpid que no pas l'artificialització del sol. Hi ha una jornada aquí el divendres per explicar-ho, si algú vol venir, esteu tots convidats. I si baixem en l'àmbit urbà, veiem també que el canvi d'ús és la clau. El canvi d'ús de l'habitatge per usos turístics, la reducció de les prevencions amb les reserves per habitatge protegit i en sòl no urbanitzable, 3/4 del mateix. Els canvis d'ús en domini maritimoterrestre per la modificació de la llei de costes, els canvis d'ús en sòl no urbanitzable costaner per la modificació del pla director urbanístic del sistema costaner.
Jo diria que aquests són els principals canvis en les dinàmiques. Des del punt de vista dels instruments, en canvi, jo diria que estem molt més ben fornits, no? Almenys teòricament. Aquells plans territorials que tant sabíem que s'havia de fer des de la Llei de Política Territorial de l'any 1983, s'han aprovat tots després, no pas com a resultes de, però s'han aprovat tots després del Manifest de la Nova Cultura del Territori, entre 2006 i 2010. La legislació urbanística ha conegut un desenvolupament, jo diria, esponerós, no? La 2-2002, la 10-2004, el text refós de 2005, el decret llei de 2007, la modificació de 2010, la 3-2012, doncs en podem queixar de legislació urbanística. I aquest ha anat acompanyat de lleis de rehabilitació urbana, la llei de barris, la llei d'habitatge de 2007, la llei de paisatge de 2005, la llei d'urbanitzacions de 2009, la llei de l'Institut Cartogràfic i Informació Geogràfica de 2005. Les tendències han canviat, els instruments són teòricament més potents. Jo el que diria, però, és que quan ens ho mirem, veiem que aquests instruments, que segurament tenen les seves limitacions, algunes molt importants, i que són també fruit del seu moment, entre tots plegats els hi donem una utilització, diguem-ne, relativament limitada, que s'afegeix a les seves pròpies limitacions. El planejament territorial certament està vigent, però com va dir en el seu moment Juli Esteban, que com vosaltres sabeu és en bona mesura el factor d'aquests plans, un planejament que no s'actualitza, s'executa i es defensa, quines possibilitats té d'esdevenir obsolet? I en Juli deia, totes. Totes. No pot ser norma, no pot ser cotilla. Si el planejament territorial és només cotilla, esdevindrà allò que anomenem un planejament fràgil, com si fos un vas de vidre, no? que per manca de la seva flexibilitat, de la seva plasticitat, es trencarà inevitablement. Hem conegut un increment extraordinari de les desigualtats. Amb les desigualtats ha incrementat la segregació. Pel camí hem perdut el principal instrument que teníem per actuar en els barris que es degradaven. A partir de l'any 2011 vam deixar de convocar llei de barris. Segurament per raons econòmiques, però no hauríem pogut pensar alguna altra cosa? La llei d'habitatge va quedar, de fet, desmuntada amb la llei òmnibus de l'any 2011, també, i amb, de fet, de la... Es parla inclús, amb la mateixa llei òmnibus, com vosaltres recordareu, es van fer possibles, i amb algunes disposicions posteriors, es van fer possibles nous canvis d'ús, per exemple, els canvis d'ús cap a apartaments turístics, que van permetre a la ciutat de Barcelona passar de 800 apartaments turístics a 9.606 en tot just dos anys. Són aquests 9.606 els que estan en aquest moment congelats, no? Es parla avui de modificació, de fet es va modificar l'obligació de reserves per habitatge protegit en municipis més xics de 5.000 habitants, es parla de la modificació de l'obligació de reserves en els PEMUS, en sòl urbà no consolidat. De veritat, per promoure l'activitat econòmica amb la situació en la que estem, hem de prescindir de les reserves d'habitatge protegit en l'interior de la ciutat? De veritat volem fer això? I de veritat això es pot fer sense debat?
La llei d'urbanització ens va quedar, com sabeu, sense aplicar a partir de l'any 2009. La llei d'informació geogràfica i l'Institut segueix aguantat pels seus responsables i amenaçat per una disposició, en aquest cas estatal, d'importància gravíssima, que ens podria privar d'un dels principals instruments, no només del coneixement del territori, sinó de la capacitat de governar-lo. Direu, tenim el paisatge. No fa gaire, en aquesta mateixa taula, Franco Farinelli es referia a les polítiques de paisatge a Europa i deia la utilització de la Convenció Europea del Paisatge està portant a pervertir el principi de Humboldt. Humboldt va agafar el paisatge, que havia estat una dada de caràcter estètic d'ençà del Renaixement, i en problematitzar-lo, en problematitzar-ne els orígens, els processos, el va convertir en una dada política. Avui, i un es tallaria la mà per haver escrit i haver... En fi, s'utilitza el paisatge exactament per al contrari, per despolititzar el territori, per despolititzar els processos, per transformar processos i dinàmiques de caràcter polític i social en una dada estètica. Si anem per aquest camí, el paisatge és una via del tot estèril. Què hem de fer, doncs? L'Helena, que a més ho ha estudiat, no?, i va fer la tesi doctoral sobre aquest tema, no?, es referia als moviments. En el moment de l'aprovació de la difusió del manifest, els moviments estaven al seu punt més alt, en el seu punt àlgid, i de llavors ens s'han anat decandint. Ens equivocaríem, però, si penséssim que la mobilització social és la mobilització social la que s'ha reduït. No és veritat. Ella mateixa ens ho deia. Ha canviat de caràcter i ha canviat de temàtica. I s'ha fet, i això segurament molt interessant, més ofensiva, menys monotemàtica, menys local, més obertament política. I encara més, s'ha plantejat en moltes ocasions aquests moviments entrar dins de les institucions, cosa que no estava en l'agenda l'any 2006 ni l'any 2003. I en ocasions ho han aconseguit. Crida moltíssim, però, l'atenció de veure l'escàs interès que en aquest moment la mobilització ciutadana presta a les qüestions territorials. Aquelles trobades dels moviments de defensa del territori que organitzaven manifestacions contra les polítiques que l'any 2006, 2007, 2008 s'estaven aplicant, assisteixen al retrocés dels drets territorials impàvids. És clar que hi ha totes les raons que hi són i que segurament l'agenda de la problemàtica fa que haguem de plantejar uns temes i no uns altres. Però crec que ens equivocaríem del tot si, diguem-ne, i això ens afecta a tots, perquè tots ho som de ciutadans, és molt fàcil dir, és que els moviments no fan, i nosaltres què fem? No? Doncs ens equivocaríem si no tractéssim de posar en el centre de l'agenda dels moviments, de les iniciatives ciutadanes, la preocupació territorial, la preocupació ambiental, vinculada estretament a la qüestió social, perquè forma part inextricable del mateix retrocés. El retrocés de l'estat del benestar és el retrocés de les polítiques urbanes, de les polítiques territorials. I és en aquest sentit que penso que és tan oportuna la convocatòria d'actes com aquests, perquè per tal de llançar, per tal d'implicar-se, per tal de propulsar el moviment, cal, a més, reflexió. I en aquest sentit crec que és molt important
que entitats com les nostres, com la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, com el Col·legi de Geògrafs, com la Societat Catalana de Geografia, com han fet tantes i tantes voltes, acullin i impulsin un debat d'aquesta mena. Un debat que ha de tenir una intenció no només, i potser ni tan sols en primer lloc, acadèmica i encara menys corporativa, sinó sobretot una voluntat social i de transformació institucional. Moltes gràcies i a tots els ponents per l'exactitud en què s'emetés en el temps que havíem previst. No? Ara és dos quarts, pràcticament, dos quarts de 8:32. Ens havíem proposat d'acabar a les 8, si us sembla, mantenim la intenció aquesta i obriríem un torn de paraules. Crec que estareu d'acord amb que les quatre intervencions han sigut interessants perquè han sigut complementàries. Han posat l'èmfasi, naturalment, en aspectes coincidents, però alhora tractant vessants complementàries del manifest i de la seva vigència i lectura en el context econòmic i social actual. Així doncs, si us sembla, us agrairem molt que aquestes persones, a tothom per descomptat, però les persones que us vam demanar si podíeu venir allò a conformar la fila zero, encara que sigui metafòricament, doncs vulgueu fer les vostres consideracions. S'anima algú a començar? Al micro. Esclar, la pregunta, quan tu preguntes a algú, dius, què se n'ha fet d'algú? La pregunta ja insinua la resposta. No sabem on està. S'ha perdut? Amb la qual cosa la pregunta és molt interessant, perquè ja és autocomprensiva. S'ha dit cultura igual a valors més idees i l'acció. I mentre l'Oriol estava escrivint, jo he començat a fer una llisteta molt curta de què se n'ha fet del litoral i del llibre blanc, que de fet era verd, i del verd també. Què s'ha fet d'una cosa anterior a el que estem parlant, però que segueix sent un pecat gravíssim de la democràcia, del PGM, dels Serratosa i els Solans, que 40 anys després, 3,2 milions de persones sobre 64.000 hectàrees encara viuen d'allò, 40 anys després, què se n'ha fet? Què se n'ha fet de l'urbanisme viabilitzat? Que estem tots cofois de que tots els municipis de Catalunya tenen una planificació urbanística tota distinta, que no té ni model de dades, ni model de metadades, ni model de representació semblant, amb la qual es pot dir que està paralitzat, per tant no és integrable. Seguint algú que has dit de sense cap reducció de complexitat, que es cuidàs amb ell mateix, és una persona normal, no ho entén, evidentment, ha de ser un expert, i fins i tot a vegades a l'expert li has de preguntar què vol dir. Què se n'ha fet de la delimitació municipal pendent? La base, la mètrica, però evidentment darrere la superestructura, els municipis, les comarques i les vegueries, no m'extendré perquè tots sabem què està passant, o si no ho sabem, millor, diguem. Què se n'ha fet de dos infraestructures de país? Catalunya és un país sense ferrocarril. On està a l'orbital i al transversal que ens permetrien no tenir que fer universitats on no cal si hi hagués un medi de transport adequat? Què se n'ha fet del canvi climàtic, la seva mitigació, etc.
les problemàtiques dels 1.010 quilòmetres de la hipotenusa, que és el litoral del Triangle Català? Acabo. Què se n'ha fet de que apareix el paisatge per primer cop a la història, que genera moltes esperances? No havia aparegut el paisatge a la nostra vida. On està ara? Tu has parlat de la traïció. No em posaré aquí a traicionar el Humboldt, perquè, pobre... I l'aigua? Lligat al territori? I les 313 travessies urbanes que encara queden per modelitzar? I que un riu considerem que l'ha de modelitzar cada municipi quan resulta que la divisió municipal i la xarxa hidrogràfica no té absolutament res a veure en termes lògics? El pla de barris i la seva gestació, on som? Algú ho sap? I finalment, i la política? On està la política? La premsa diària és la guia programàtica? No sé. Bé, el que se n'ha fet és molt interessant. El que passa que genera, diguem, s'autocontesta ell solet. Potser s'ha perdut i no vull ser radical. Gràcies. Com deia aquella cançó de Raimon, qui pregunta ja respon, no? Però si algú vol respondre més explícitament, alguna intervenció al respecte? Hola, bones. Sergi. Jo crec que de la cultura, la nova cultura del territori potser no és tan visible a dia d'avui, però crec que, bueno, ho he explicat bé, jo he arribat quan parlaves tu, Helena, i per tant les primeres intervencions no les he sentit, però és el que tu has dit, no? Quan analitzes l'anuari territorial com a document de referència i veus com a partir del 2008-2009 hi ha un decaïment, i per tant, doncs, potser mediàticament no és un tema que se'n parli tant. Però jo crec que els postulats que van marcar una miqueta, doncs, a partir del manifest, però que ja venia recollit també de les declaracions de les trobades de plataformes del 2003 a Figueres, etc, etc, jo crec que allò ha quedat. Potser a l'espai urbà s'han canviat les prioritats per uns temes d'urgències, que potser ha actuat més amb aquesta lògica, potser reactiva, no, en un primer moment i també propositiva en un segon, però el que és l'entorn rural, que és el que jo conec més, això es manté, el que passa que la intensitat de les propostes de transformació no són tan altes com hi havia, però quan hi ha alguna problemàtica, doncs els arguments que s'utilitzen per rebatre-la són aquests. Per tant, jo crec que des del punt de vista reactiu, aquells arguments que es van donar al seu moment continuen sent vigents, però que potser no són tan visibles mediàticament. I també crec que, per altra banda, hi ha una altra part d'aquesta nova cultura del territori que ha evolucionat, no? Que potser és la que hem de començar a descriure a partir d'ara, que són com d'un moviment reactiu se passa a un moviment propositiu, i aquests moviments propositius és ara, que tots aquests períodes, no? Mentre estan construint aquestes noves cultures del territori. I poso l'exemple del Priorat, no? Per mi és un exemple paradigmàtic que el tinc a costat de casa, i quan tinc que registrar alguna cosa notarial encara tenim que anar a Falcelos, el meu poble. És un poble molt raro. Soc de Vandellòs i tenim un peu al Baix Camp, comarcalment parlant, jurídicament estem vinculats a Falset i religiosament i espiritual a Tortosa. Llavors, en el cas jurídic hem d'anar al Priorat, ho tinc molt a prop. Llavors, al Priorat veus com des d'un primer moment reactiu passen a un moviment propositiu, no? I estan, doncs, construint la seva nova cultura del territori, i quasi sempre podríem dir al marge de la normativitat, diguéssim, no? Mai han tingut gairebé ningú del seu costat que normativament els hi anés recolzant aquells avanços que ells assolien, diguéssim, per acord, per consens, a vegades més majoritari que altres. I jo crec que aquí hi ha unes micro noves cultures del territori que ja no són tan noves, sinó que formen part d'aquesta nova cultura territorial que tenim a dia d'avui, i que potser és el repte que tenim de començar a descriure-les, estudiar-les, catalogar-les, per veure, no? El mateix que vam fer al seu moment, no? Que els curiosos, doncs, ens dedicàvem a conèixer les reivindicacions dels perquès, la gent se queixava de les coses en relació al tema territori, doncs ara potser ho hem de començar a fer amb això. No tenim
crec, massa exemples, però sí que n'hi ha alguns. Això des del respecte a la nova cultura del territori. Des del punt de vista dels instruments que tenim, doncs, l'Oriol ho ha dit bé, són els que teníem, ja està, el 2010, doncs s'haurà aprovar finalment tots els plans territorials i amb això estem, no? I jo me'n recordo que en plena campanya electoral de les eleccions del 2010, en el cas de les Terres de l'Ebre, es va fer quasi bé un dels principals eixos de batalla política en període electoral va ser que els que van acabar governant a partir del 2010 dient quan manem, tombarem la revisió del pla territorial de l'Ebre que s'ha aprovat perquè no estem gens d'acord i tal. I van posar manar i no el van revisar pas. Per què? Perquè ells han utilitzat una altra tàctica, que és, no, allò, amb una modificació puntual de la llei d'urbanisme l'any 2012, te creen la nova figura dels plans directors de promoció econòmica i tal, que són els que abunden més a dia d'avui, i van creant, doncs, una guerra de guerrilles, no? I de dir, doncs, en vez d'obrir la caixa dels trons d'una revisió dels plans territorials des de la seva òptica, el que fan és obrir una microescletxa que de facto passa per damunt dels plans territorials, passa per damunt dels POMs, passa per damunt... Clar, un PDU no té la mateixa difusió, la mateixa transparència, la mateixa profunditat de debat que tindria la revisió d'un nou model, que legítimament poden presentar diferents tendències polítiques, no? Però en tot cas sotmetem-lo, obrim-lo. No l'obrin i van creant, doncs, aquesta guerra de guerrilles, no? I ara que estic temporalment i eventualment, doncs, fent unes tasques, diguéssim, que et toca lidiar amb aquestes feines, em dones compte, un, que quan te venen moviments reactius a dir, escolta, tenim un PDU en marxa, doncs, bueno, les eines que utilitzen són les de la nova cultura del territori per rebatre-ho, i amb la nova estructura que diuen que han de crear de la nova llei del territori, doncs no està ni se l'espera, com dia aquell. Ja ho hem demanat diverses vegades, dir, bueno, doncs porteu-la, debatem-la, obrim, no?, estructures d'estat, etc etc. Això és una estructura d'estat, però no hi ha manera, perquè ja els hi va bé aquest nou ecosistema que han creat, és a dir, bueno, tenim un planejament, sí, però realment no l'estem aplicant perquè hem creat una nova eina que és a través de la qual fem, perquè la nova realitat és la que és també, no? Socioeconòmica, no tenim grans propostes de fer coses i les que hi ha, doncs, ho fan per aquesta via, no? Llavors, això mediàticament només apareix quan surt un moviment o a vegades, doncs, un ajuntament, no? Que no sempre estan d'acord amb aquestes modificacions. Doncs, bueno, veiem a la premsa, però és evident que no tenim la magnitud de la tragèdia que teníem, doncs, fa 10 o 15 anys, que això era el pa de cada dia, no? És una reflexió que volia fer, doncs, aquesta part, diguéssim, d'on venim, on som, no? I... Moltes gràcies, Sergio. Tu? Juli, sí. Ah, perdó, disculpa. Jo seré molt breu. Més que res, el que faré és una reflexió potser abstracta, una mica teòrica, també amb la línia de, diguem, de no dramatitzar i de pensar que la llavor, no?, que d'alguna manera es va plantar en aquell moment, no?, cap al 2006 o inclús una mica abans, d'alguna manera relat, no? Jo diria que la cultura del bé comú, però no el sentit dels comuns, no, del partit polític, no, sinó, diguem, la idea de la gestió dels béns comuns, que sembla que, diguem, que d'alguna manera teòricament va quallant, té bastant a veure amb la nova cultura del territori. Perquè en el fons la nova cultura del territori, una mica el que jo penso que plantejava en el seu moment, és considerar els recursos del territori primer com a recursos finits, no, i després com a recursos, diguem, que s'havien de gestionar des d'un cert consens i des de la participació dels que en gaudeixen d'aquests recursos. I per tant, jo penso que la idea de gestió del comú, que si voleu, doncs, remunta, no sé, a Ostrom o a Dardot o qui vulgueu, no? Vull dir, d'alguna manera ja recull aquests valors, no? I per tant, diguem que jo en aquest sentit sóc una mica optimista i penso que, per exemple, el que està fent ara l'Ajuntament de Barcelona té bastant a veure amb una nova cultura del territori. El que passa és que, clar, doncs, bueno, no es posa aquesta etiqueta, no? Però jo penso que d'alguna manera han quallat aquests valors. Quan es parlava d'idees de valors, jo penso que hi són. Només volia fer aquesta reflexió. Gràcies, Àlex. Ara sí, no, Juli? Gràcies. Sí, hola. Bé, nosaltres que estem una mica fora del camp, no sé si
és convenient que parlem perquè a vegades tinguem inconveniències, però en tot cas, com que és una matèria en la qual he estat molt implicat i encara m'hi considero qui estic, doncs només algunes opinions complementàries en relació al que he sentit. A mi em sembla que la lectura del manifest encara s'aguanta molt, vull dir que estan molt bé les coses que es diuen, però segurament el manifest que escriuríem ara no seria igual. Hi ha una qüestió segurament de prioritats, d'aquelles coses que ens apreten més. Potser en aquell moment la pretensió d'establir una cultura com una actitud intemporal, doncs ja va estar molt bé. Potser ara ens en donem compte que això, les situacions poden canviar molt, llavors no ens ho pensàvem. I per tant, també per aquesta raó segurament li faríem com un manifest provisional per la cultura, que té una vigència i que segurament, igual que totes les altres coses, doncs, li convé una certa revisió al llarg del temps, a una posada del dia, però que, no sé, suposo que tots estem d'acord, perquè ningú ha dit el contrari, el seu esperit i d'on arrenca i on apunta, doncs encara és molt gratificant llegir-lo avui. No? En les coses que veus que potser doncs, ja no han canviat una mica, i bueno, les coses han canviat molt, com en Jaume Miranda ha explicat amb molta precisió, és que en l'únic punt, si recordo bé, perquè jo tampoc l'he llegit així molt recentment, molt intensament, en què es fa com una, es dirigeixen les proposicions del manifest a algú concret, és el govern de l'Estat. I se li diu que hauria d'estar present en el territori, que no hauria d'allunyar-se, cosa que no sé si ara escriuríem, però bueno, parlaríem bàsicament de l'eix mediterrani, si escriguéssim això. Però no es fa cap indicació, en el mateix sentit, aquí té unes competències sobre el territori innegables, vull dir, i també es pot explicar per què és així, perquè en aquell moment segurament la gent preocupada pel territori també estava dins la Generalitat i no tenia massa sentit autodirigir-se, diguéssim, a propostes que ja s'estaven desenvolupant, no? Però això en aquest moment es troba a faltar per coses que s'han sentit. Vull dir, en aquest moment seria molt pertinent que en tots els oblits i preguntes que es feia el Jaume, doncs hi hagués com una clara exposició davant dirigida a qui governa el territori de més a prop perquè se sentís al·ludit en el sentit de que hi ha una clara dejeció d'uns camins que s'havien iniciat llavors. No? Respecte als plans territorials, també per una al·lusió d'aquesta cosa que sí que vaig dir, que l'Oriol algunes vegades li he sentit que ho diu i que bueno, jo crec que evidentment la vaig dir, vist en el punt que estem, no sé si no m'amagaria una mica, perquè és cert, naturalment, el que no es revisa i el manifest en seria un cas, doncs té el perill que acabi obsolet i que perdi autoritat. El que passa que, dit això dels plans, també de moment els posa en una posició feble, en un moment en què l'interès és més aviat oblidar-se'n. És a dir, ui, aquests plans fa 10 anys que els vam aprovar el primer i tal i qual, les coses han canviat molt, etcètera, etcètera. I jo, a mesura que les vam anar fent, vaig anar valorant una certa component intemporal que tenen aquests plans, que és aquella de que estan molt arrelats a la morfologia del territori. Jo dic que bàsicament és la seva font d'inspiració més clara per les seves propostes i busca simplement, perquè cada vegada van ser com més modestos, no? S'han de fer tants plans en tan poc temps i en moltes circumstàncies, amb els recursos que hi ha, encara que hi hagués hagut molts recursos, el problema hagués sigut el mateix. Vull dir que, doncs, has d'anar-te limitant i potser sí que això sí que ho van aconseguir una mica, que aquest model que d'alguna manera, evitant, més que model, evitant els antimodels, diguéssim, aquesta acotació que els plans fan del futur del territori de Catalunya, es centra molt en que aquests siguin coherents amb una base que tenim morfològica i biofísica. No? I en aquest sentit, rectificant-me en manifestacions que he fet un altre moment, jo ara sempre predico que els plans doncs, tenen una vigència, tenen les condicions per tenir una vigència llarga, que no vol dir que l'hagin de tenir, que evidentment
sóc conscient que són els primers plans que es van elaborar i, per tant, es poden millorar molt. I, per tant, qualsevol iniciativa sèria de replantejar-los en un context adequat seria molt, molt apreciada. Però això no es dona. Això no es dona i hem vist que el que ja són maniobres o d'oblidar-se'n o de ser normalment tolerant respecte a les limitacions que estableixen o d'inventar-se d'utilitzar abusivament altres instruments. Per tant, doncs, això, bueno, volia dir-ho també perquè des de l'òptica de la meva feina és el que penso en aquests moments. Tu no? Aprofito ja que estem aquí. Hi ha una qüestió que crec que s'hauria d'analitzar també des de l'àmbit acadèmic per poder donar-li més vigència a aquesta noció de la nova cultura del territori, que és la territorialitat de l'acció cívica, de l'acció social. No? Se n'ha parlat en altres contextos. No? Però fent una mena... Com ho explicaríem? Si en el debat sobre els moviments de defensa del territori se generava un debat que posteriorment tenia un reflex en l'administració, ara l'acció social, que com que hem dit és més incisiva, és més directa, pretén fins i tot anar molt més a l'acció ocupant espais buits i després es fa una normativa d'espais buits, fent que envellós i després es fa una normativa d'acció cooperativa en l'àmbit urbà, s'ocupen els edificis i després es fa la PA i després la PA genera una normativa. Això és possible a una escala d'intervenció urbana, local. Com territorialitzem aquesta acció si passem per alt el debat en el qual se l'ha d'impel·lar, com diu el Juli Esteban, a l'administració? Jo crec que aquesta és una qüestió que ens posa en una tessitura de veure, diguéssim, a nivell dels que es trobem aquí, no? Acadèmics, de gent de l'administració, gent també de l'acció cívica, de l'acció social, però això, quina és l'escala d'intervenció quan manca un debat sobre l'escala territorial? Que després l'administració l'entoma i actua. En el cas dels plans territorials és evident, no? Es va entomar un debat que a més ja venia alimentat, és un debat també acadèmic propi de l'Escot. L'Escot durant molts anys va estar defensant el planejament territorial i posteriorment era una forma d'acció cívica també a l'Escot. No? Això, aquesta qüestió de l'escala, quina és l'escala actual de l'acció social? On la trobem? Com que no tenim aquest àmbit de debat, l'hem de buscar. Hi ha alguna altra paraula demanada? No? Alguna intervenció per part dels ponents sobre les intervencions que hi ha hagut o bé per complementar-les o per rebatre-les o per complementar-les? No? Bé, doncs, per part de les... Sí, perdó, Antoni, disculpa. A mi m'han agradat molt les diferents intervencions perquè han donat una visió no repetitiva, sinó molt estructurada dels diferents temes. No? Jo no sé, volia de fet recordar d'una forma potser molt elemental. No? Clar, el territori sempre l'hem considerat com un resultat dels processos històrics i per tant diríem, els diferents períodes, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista polític, etc., incideixen en el territori. Com ja s'ha dit, hi ha dos temes que jo remarcaria. Un és el context, és a dir, la nova cultura del territori de fer en un context determinat i avui estem en un altre context, no? Aquest context és tant la realitat com la tendència econòmica, com la política, com la receptivitat de l'administració i l'escala de resolució dels conflictes. I aquí també entrava els diferents tipus de moviments que abans s'ha parlat, especialment l'Helena. I en aquest sentit, clar, tot això em sembla molt bé,
Però jo només volia fer un parell de pinzellades d'aportació. Una, no ha sortit en cap moment aquí els motius de la crisi. És a dir, si partim de la premissa de que el territori és el resultat dels diferents processos històrics, jo crec que un dels temes claus és que és una crisi econòmica, que això l'Oriol ja ho ha apuntat, no? El trencament d'un pacte històric entre la socialdemocràcia i la burgesia capitalista, que s'ha trencat. No? I aquest és el motiu de la crisi. No és d'allò que ha estat massa, que no sé què i tal. Llavors, clar, això ha tingut un efecte molt important en el territori. Aquest efecte ha sigut primer allò de frenada i, per tant, molts projectes han quedat penjats, però com ja s'ha apuntat aquí, els que tenen capital i volen fer-lo circular i estan buscant molts projectes bojos o no tan bojos per poder reanimar el tema. No? I per tant, jo crec que aquest és un dels punts de reflexió. Si es fa una relectura de la nova cultura del territori, no es pot deixar de tenir en compte, per mi, tres elements. Un, els motius de la crisi o de l'èxit econòmic. Dos, la capacitat de l'administració per tenir una certa autonomia, dic una certa perquè no la pot tenir, lògicament, per poder planificar, ordenar aquest territori. I tercer, el fet de que els moviments es tinguin en compte, perquè els que tenim ja una certa edat vam acabar a l'època franquista amb uns moviments socials molt forts que es van integrar dins de l'administració bàsicament local i van desaparèixer. No? Bé, això també forma part dels cicles i per tant jo com a mínim aportaria aquests tres enfocaments de reflexió si es vol fer una relectura d'una nova cultura del territori. Molt bé, moltes gràcies, Antoni, per aquestes propostes de relectura. Per part de la taula... Jo volia comentar un tema. Bueno, jo ho he estat sentint com està la situació a Catalunya. No? Com que vinc de fora, jo crec que el pas de la reacció, que és el que estem tenint ara, a l'acció, bàsicament és una qüestió que també s'ha comentat en la taula. No? És la vessant política del territori. És evident que qualsevol planificació territorial és una planificació política. Hi ha una banda tècnica, és clar, però és política. Jo el que estàvem parlant abans en el País Valencià estem justament en el punt contrari del que esteu parlant. Per què? Perquè hi ha dos partits que han arribat a la Generalitat en un pacte, el pacte del Botànic, aquí teniu el del Tinell, però allà tenim el del Botànic, que és el Partit Socialista i el Compromís, que el Compromís bàsicament és el que ha capitalitzat tots els moviments socials del territori, el que ha arribat, i ara mateixa pues, tenim des de la llei nova de 2014, se va fer un pla de territorial de riscos d'inundació, un altre de... Ara mateix està a disposició pública el d'infraestructura verda del litoral, justament que mai havien tingut tanta planificació supramunicipal de la Comunitat Valenciana. Enguany, l'any que ve, començaran a redactar-se els plans territorials de totes les comarques. S'estan revisant de l'ordre, bueno, la Comunitat Valenciana n'hi ha 450 municipis, doncs de l'ordre d'entre 50 i 60 nous plans generals cada any estan revisant-se, els ajuntaments s'han llevat de damunt el problema dels promotors i fan de tots els partits polítics, estan fent planificació de veres de municipi i bàsicament jo crec que el pas de l'acció a la reacció és la qüestió política. No n'hi ha una altra feina, podem debatre, podrem acordar coses, però realment la part política de planificació i com estava dient abans Helena, no? La part tècnica molt farragosa, molt complicada de passar a la societat, jo crec que hauríem de passar a aquesta acció política i arribar a posar dins de l'apunt polític en el moment del territori, la planificació territorial. De fet, jo entenc que Catalunya en el moment també n'hi ha un altre problema i altres qüestions que estan més en el moment, però crec que bàsicament s'ha perdut l'oportunitat de, el que estic sentint, s'ha perdut l'oportunitat de tindre el territori dins de l'agenda política i dins enmig de l'acció política, no crec. Oriol. Mirant tu, diguem-ne, amb voluntat de trobar els aspectes positius, jo diria que la del manifest ha acabat prevalent
no només a través del manifest, sinó de l'acció d'entitats com les nostres, etc., ha acabat prevalent un discurs. I això jo estic bastant amb l'Àlex, no? que és veritat, no?, que sent sovint repetir els conceptes, no?, que es deriven de plantejaments com aquests. Ara, hi ha una distància gran, no?, entre la cultura i l'acció. I aquesta distància em sembla que es deriva de la nostra debilitat. No la de la debilitat dels que estem en aquesta sala, sinó de la debilitat dels moviments ciutadans. Allò que fa els plans febles no és dir és que hauríem d'ajornar-los, hauríem de... que ja l'entenc la posició d'en Juli Esteban. Això de discutir els plans és com discutir el finançament autonòmic. Cada vegada que ho fem hi perdem alguna cosa. Això no, i amb les circumstàncies actuals segur que aniríem a perdre-hi. No? Però em sembla que no és tant dient no toquem perquè perdrem, com veure de quina manera nosaltres ens podríem posar en una situació de ser capaços, no?, de rellençar, de passar a l'ofensiva. També en aquest camp. No? I aquí em sembla que, diguem-ne, donant-li la volta, no?, a la relació d'incompliments o de temes no executats que feia en Jaume Miranda, ens en surt molt ràpidament un decàleg, un conjunt de reivindicacions que ens permetrien articular una resposta. No? Perquè els temes hi són, i de quina manera, i es poden concretar. No, la peça bàsica segurament és la que deien en Sergi i en Josep. No? Com els territorialitzem, aquests moviments? És a dir, aquests moviments que hem vist que són forts, per exemple, a les ciutats, com som capaços de portar-los a incorporar en la seva agenda l'aspecte territorial? Hi ha algunes línies molt, molt rellevants. La línia de l'aigua. La discussió en tants ajuntaments sobre la gestió pública de l'aigua, que torna a portar la qüestió dels béns comuns, no?, a l'Ajuntament de Terrassa, a l'Ajuntament de Barcelona, a l'àrea metropolitana. És, òbviament, un tema obertament territorial. El tema del transport públic, el tema de les rodalies, el tema de les infraestructures de transport en general, les qüestions dels espais oberts. Jo diria que per aquesta línia, no?, hi ha una possibilitat, no?, d'evitar aquell trencament que a vegades, estudiant una veritat, Helena, ens ha semblat de veure entre uns moviments territorials que s'apaguen just en el moment en què uns moviments o les pràctiques d'innovació social, etc., pugen. No? El que hauríem d'aconseguir, no?, si ho entenc bé, per fer avançar una idea de cultura del territori en el sentit de voluntat d'equitat i de voluntat de sostenibilitat, és d'aquella empenta que ens sembla veure, potser a vegades d'una manera una mica de wishful thinking, no?, d'uns moviments que són molt estrictament urbans, no?, veure'ls de quina manera aconseguim que es vagin fent seus també aspectes de caràcter més territorial a un altre nivell d'escala. Molt bé, gràcies. En Josep Oliveres també volia fer una intervenció. Molt breu sobre els plans territorials que es van fer. Jo crec que els plans territorials, malgrat el que s'ha dit, doncs que són importants, el que passa que segurament, pel que deia en Juli, doncs que si queden depassats és perquè no hi ha un planejament de forma continuada. O sigui, i aquest penso que és un dels problemes principals. Per què? I en definitiva perquè n'hi ha que no hi creuen, i si els que no hi creuen manen i no tenen sensibilitat per aquests temes, i alguns d'ells, doncs dels que han manat, doncs no han tingut temps d'aprendre, perquè ja n'ha vingut un altre que tampoc
i entén i és d'esperar que ho aprendrà, doncs jo crec que és un dels problemes greus. I dius, hi ha la crisi, però tens llavors del País Valencià que t'estan explicant de que allà segurament que hi ha arquitectes joves i d'altres professionals que estan treballant amb il·lusió, fent plans i tal. Jo recordo un dels problemes que tenim amb l'edat és que cada vegada podem tenir més coses, anem entenent més, però ens fem grans. Vull dir, ja som grans, diu, ara ho he entès, però ara ja estic fotut. Però jo recordo, havia tingut converses amb el Xavier Subies quan feia el Pla Territorial General de Catalunya, i l'home, els mapes i els papers i tal, i l'interès per la geografia, i s'estava mamant l'Edos i patatim, patatam, i recordo que era el tema que es deia, llavors si es feia una universitat allò cap al Llobregat Sud, a la desembocadura de Gavà, Viladecans, o algun lloc d'aquests, o la universitat es portava a Badalona, una altra universitat, i de cop i volta va sorgir la Pompeu Fabra. I en Subies no se'n sabia venir perquè ell no en sabia res i ho havia llegit al diari. I ell es creia que planificava. I llavors en aquests moments al final et dones compte que poder qui planificava era el Jaume Amat. Que anar dissenyant carreteres i fent d'allò i poder tenia més poder que l'home que es pensava que li havien encarregat planificar tot el país. Llavors realment et fa pensar aquesta planificació, si no hi ha aquesta voluntat política, i per això és tan important la política i la participació, doncs ens trobem que hi ha un moment que hi poden haver dirigents polítics que no hi creuen, i per tant el que fan és allò, entretenir el públic, entretenir la clientela i actuar a través de, ja s'ha dit molt bé, també dels plans directors, dels que els interessa, perquè com que moltes coses no se saben allà a Tarragona, tenim el pla director de l'àmbit central de les comarques de Tarragona, que està parat des de l'any 10. I això no ho toquen, però és que ens trobem, la planificació realment és difícil, que en un moment es diu allò, el tema ferroviari ningú s'hi aclareix, ni entre Renfe i Adif s'hi aclareixen, i més difícil, llavors els interlocutors del territori, i en un moment apareix que l'estació central ha de ser un lloc, a l'altre, llavors t'apareix una estació a Cambrils, i jo m'imagino que això també deu afectar els que estan amb el planejament des de Barcelona, perquè jo crec que hi haurien d'haver equips de planejament que ho fessin d'una forma molt més continuada amb modificacions puntuals a cada delegació, si llavors són vegueries o el que siguin, però allà s'hauria de fer d'una forma continuada, doncs que no se sap on va, i així es van entretenint, i llavors sorgeix el que té els diners i el que el seu ofici és de promotor immobiliari, com que no ha canviat d'ofici aquest i té diner, doncs diu, tu ara poder veure un moment i patabam. I ens trobem a vegades amb els plans generals que no hi comptes, i ara a Tarragona se'n genera un de pla parcial, que interessant, i que amb el pla general urbà no ho veia clar, són 6.000 habitatges nous per Tarragona, doncs clar, naturalment, quan és un pla parcial ja veurem quan es faran, potser pot ser a molts anys vista, però que sí que té un atractiu especial i dius, coi, amb això no hi havies pensat, és que el quedar on queda a certa alçada i està molt a prop de la platja llarga, poder es poden arribar a convertir fins i tot en apartaments turístics. Però, vull dir, i no ho havia vist fins que vaig veure uns muntatges i dic, doncs poder sí. Realment el tema és interessant, la participació no te'n dones compte perquè és com si allò vades i dius ja te l'han clavat, ja t'han fotut, i així es va jugant i no arribem en el tema a fer una veritable planificació del territori. Jo, estupendo, el País Valencià, que ara esteu amb ànims i ho pugueu fer. Helena. Sí, no, només un apunt. Arrel del que deia abans el Toni del context i dels cicles, no? En el camp dels moviments, dèiem, venim d'aquesta època de fa 12 anys d'una mobilització a nivell de territorial i ara hem tornat a unes iniciatives més urbanes. Ja veníem també d'uns anys, no? 70s i inicis de 80s de mobilitzacions més urbanes, després a finals dels 90 vam passar a unes territorials, ja hem tornat a les urbanes. Bueno, ens pot quedar l'esperança de que ja hi tornarem al cicle territorial. Però jo penso que hem de tenir present dues coses a l'hora d'intentar teixir o intentar territorialitzar els moviments. Una és qui hi havia en aquests moviments fa 12 i 10 anys.
doncs molts estan dins de l'administració, ja sigui el govern o a l'oposició, i jo penso que aquí podem aprendre del que ens va passar a finals dels 70, de que no perdem, no?, aquesta descapitalització dels moviments que potser ja ens ha passat una miqueta. I de l'altra, crec que també ens hem de recordar que quan els moviments socials han estat més forts i han tingut més capacitat d'incidència és quan s'ha produït una aliança amb els tècnics i amb els experts, i això, doncs, la nova cultura del territori, doncs, és de les experiències recents, del territori de l'aigua, volia dir, és de les experiències que ens ho ha demostrat, no? I també ens ho va demostrar el moviment veïnal de finals dels 70, per tant, no els deixem sols tampoc en els moviments i intentem teixir-hi aliances perquè treballant junts segurament tindrem capacitat de canviar les coses. Gràcies. Si no hi ha cap més intervenció, passat un quart, no gaire, no, de l'hora prevista, us agraïm molt a totes i a tots les vostres aportacions i la vostra presència, i naturalment us invitem, si podeu, a participar a la jornada del dia 15. No sé, Josep, si vols... Res, per acabar de lligar, no? Vull dir, això no són dues jornades separades, sinó que tenen un fil conductor, i les vam fer així perquè creiem que era bo donar cabuda, diguéssim, a diferents opcions i diferents visions per tal de debatre sobre la qüestió. La jornada del dia 15 té vocació potser més aplicada, li podríem dir, des de l'acadèmia, no? Per això hem convidat a quatre persones, un representant del Centre per a la Sostenibilitat Territorial, que és una materialització d'un moviment molt vinculat a la Garrotxa, a Bracons, i que finalment, doncs, va esdevenir un àmbit de debat, un àmbit de coneixement justament sobre la qüestió territorial, i que creiem que és interessant que vinguin a explicar-nos la seva experiència. Una altra intervenció serà de la promotora d'allò que s'ha anomenat l'Escola de Pastors de Catalunya, entenent la gestió del territori a partir d'una activitat econòmica respectuosa que fins i tot valoritza el paisatge, etcètera, etcètera, les activitats en un entorn de muntanya. Doncs la Vanessa Freixa ens explicarà com veu ella la qüestió de la nova cultura del territori. Una altra intervenció serà el del membre de la Conca 5.1, que és una plataforma, o és un blog, és una persona que gestiona un blog, en el qual el territori hi té en compte, doncs, hi té una presència important. És un bloc sobre vi i país, però que parla, doncs, del territori, i convida, doncs, experts i convida, doncs, opinadors per explicar les seves dèries sobre el territori i el que en ell hi passa. I finalment una darrera intervenció del Xavi Matilla, que és un d'aquests, diguéssim, que vam participar en l'anuari territorial, que tenim la nova cultura del territori com un element inherent de la nostra formació professional, que actualment, doncs, està vinculat a un partit que aspira a accedir a les institucions. Una mica des de l'àmbit empresarial, l'àmbit dels moviments socials i dels moviments en defensa del territori, l'àmbit de la comunicació i l'àmbit polític, volem veure aquestes diferents visions i intentarem, doncs, debatre sobre allò que s'ha comentat aquí, més vinculat a la professió de la geografia i a la seva anàlisi. Doncs bé, tots vosaltres esteu convidats. Gràcies i bona nit a tothom. 15 dies.